Estem arribant a l'illa Santorini. L'illa Santorini pertany a Grècia i les illes Cíclades. Aquest petit port que estem veient és el port d'Antinios. Es troba abans d'arribar al port de Firot. Com podem veure, hi ha molts autocars esperant els passatgers del barco. Algun d'ells desembarcaran aquí amb les barcasses. Hem arribat al port de Firon. Des d'aquí es puja al poble de Tira. Es pot pujar amb burro o bé amb funicular. Nosaltres, per suposat, hem escollit el funicular. Des del funicular, mentre pugem, tenim una vista preciosa amb molts vaixells ancorats a la badia. Estem veient la boca del volcà, que és immensa. Aquesta és la part que es va enfonsar quan l'erupció. Aquí tenim una perspectiva del poble de Tira. Entre 1628 i el 1627 abans de Crist, l'erupció del volcà va acabar amb una gigantina explosió de la caldera. Del mateix tipus, que la molt més estudiada al Krakatoa, a Indonèsia, l'any 1883. Com a efecte de l'explosió, l'illa va perdre bona part de la seva superfície i es va posar en marxa un sisme submarí que va assolar la Mediterrània Oriental, provocant, entre altres efectes, una greu crisi de la civilització minoica de Creta. Sembla ser que la població va tenir temps suficient per evacuar l'illa, portant molts dels seus béns mobles. Marinatos popularitzà la idea que l'explosió prehistòrica de Tere Santorini està a l'origen del mite de l'Atlàntida. L'explosió va ser molt intensa. L'emissió de pols enfosquí l'atmosfera, prou com perquè el fet fos observat des de la Xina. El refredament del temps ha quedat enregistrat en anell dels arbres, fins i tot al Canadà. En Egipte, jeroglífics datats d'aquest període mostren que el núvol ho va assolir tot. Un escriba egipci va escriure: el sol s'ha amagat, ningú es veu l'ombra, les collites han mort, ara hem de sobreviure. Aquest fenomen va durar 9 dies a Egipte, mig dia a la Xina i s'estima que una hora a l'Antàrtida.
Santorini és un dels 5 volcans elegits per la Unió Europea per centrar un projecte d'estudi vulcanològic i també un dels de la llista dels volcans de la dècada, un projecte internacional sobre investigació de riscos volcànics. El volcà segueix actiu i ha presentat erupcions essencialment efusives, no explosives, des de la gran erupció prehistòrica.